Aquests dies són l'últim dia de molts aspectes de la Model. Per exemple, avui és l'última nit en què hi dormiran presos perquè demà se'n certificarà el tancament, l'adeu a la presó més antiga de Catalunya. Un equip de BTV serà durant el dia d'avui captant aquestes imatges. Per exemple, hem pogut gravar la preparació del sopar d'aquesta nit, l'últim sopar. Serà especial amb pizza de quatre formatges, gazpacho, amanida i gelat. Per cert, feia un any que no s'hi servia pizza a la Model. Un menú consensuat amb els interns. Altres imatges destacades, doncs, per exemple, el desballestament del gimnàs, les màquines i també tot el material s'han dut a Brians 1 i 4 Camins. Ara mateix només queden 24 interns a la Model. Alguns veuen com un privilegi ser els últims en sortir de la presó. Quedemos ahí como 3 en la cocina. Y es un privilegio para nosotros ahí se quedar como los últimos. A veure, doncs, quilos i quilos, jo sé, de cigrons estufats o coses així, i ara veure res, una misèria, és com que et dona la sensació que et deixes alguna cosa sempre. O veure els magatzems tan buits, és això de que fa certa pena, també.